Buenos días, buenas tardes a todos. Gràcies per convidar a Renfe i gràcies per tenir-me en compte per representar aquesta gran empresa que, com sabeu, no sé si val la pena preguntar si algú de vosaltres coneix Rodalies. Si podeu aixecar la mà, algú que mai viatgi en Rodalies, sí que, igual que el metro, són bastant presents en la vida de la gent. Sabeu que tenim un servei que actualment està passant un mal moment, no ens podem amagar de tal cosa, ni hi ha intenció d'amagar-se, sinó d'explicar on estem i sobretot perquè necessitem aquest relleu generacional en el que està la meva empresa. Jo soc en part testimoni d'aquest relleu generacional perquè a més estic format a Vilanova i els de Renfe em van enganxar gràcies al màster de sistemes ferroviaris i tracció elèctrica. He pogut canviar una part petita, però una part de les coses que em grinyolaven de l'empresa on estic treballant. I el més important, a part del que jo hagi pogut aconseguir, que és un gra de sorra, és que m'he trobat molta gent implicada en el canvi. No només dels que podríem ser noves generacions, que amb els meus 42 anys és dir molt, nova generació, però comparat amb la mitjana d'edat de Renfe sí que ho és, sinó que m'he trobat gent de tota la vida que també volia canviar. Per tant, és una empresa que té moltes oportunitats i que està en un procés real de canvi. Voldria explicar-vos una mica perquè, a diferència de la resta d'operadors, tenim unes complexitats operacionals que no excuses que heu de conèixer per situar una mica el tema de la Renfe en el context actual. Perquè la propera vegada que sentiu això de puta Renfe, li poseu una mica de matís, no? I que segurament ens ajudareu d'aquí uns anys amb la vostra formació a que una altra vegada Renfe sigui recordada com era fa uns anys, com líders del canvi, dels primers trens amb aire condicionat, amb dones maquinistes, dels primers trens que van capgirar de la nit al dia la mobilitat metropolitana, van fer possible el concepte modern del commuting a tota Catalunya. Vam tenir serveis estrella com l'Euromed, el Catalunya Express, que ara ha perdut el nom, però a mi m'agradaria que el recuperéssim aquest nom, perquè és el símbol d'un tren ràpid de prestigi i que comunica les poblacions amb eficàcia. Bé, per explicar-vos una mica aquest context de Renfe, dir-vos que és el sistema més diferent de tots els ferrocarrils que operen a Catalunya perquè té una complexitat i una heterogeneïtat de serveis molt gran. Des de serveis de Rodalies tipus metro, que no s'allunyen gaire a Barcelona i que fan freqüència, a serveis regionals que comuniquen Barcelona i l'àrea metropolitana en poblacions molt petites, de vegades de 4.000 habitants, 6 vegades al dia per horari. Operem prop de 1.000 trens al dia d'aquesta diversa tipologia i amb una infraestructura importantíssima. Jo no puc competir amb els amics del metro, crec que són un bon referent igualment, però no podem competir per dues raons. La primera és que això no és un metro, és una xarxa ferroviària bastant complexa i diferent i sobretot els nostres viatgers, que són menors, sí que fan molts quilòmetres, però sí que puc dir que som la columna vertebral del transport públic de Catalunya, perquè ho som. Perquè fins i tot anant malament la gent vol tren. A vegades posem autobusos quan tenim un tall i el que vol la gent és que torni al tren, encara que l'autobús dona un servei probablement amb menys incidències amb escenaris d'obres. Com veieu, arribem a tota la Catalunya al 90% de la població catalana, que està establerta amb els corredors litoral, prelitoral, i amb les línies d'interior de Manresa, Vic, Ripoll, i tot l'àmbit de Lleida, Tarragona i comarques gironines. Per tant, la majoria de la Catalunya urbana té tren. I això és un actiu important perquè a vegades quan deixem que es degeneri la imatge del nostre ferrocarril, que, insisteixo, està passant la travessia del desert, que no podem perdre en cap moment és el valor de tenir-lo. Hi ha una cosa pitjor que funcionar malament, és no funcionar, és desaparèixer. I hem perdut a Salou i a Cambrils estacions on donàvem servei ciutadà diari. Crec que hem de preservar i posar en valor allà on tenim trens
per continuar aquest procés de millora i de canvi generacional. Tota aquesta xarxa, que és tan impressionant a nivell de quilòmetres, doncs té a prop del 60% de la xarxa en via única en l'àmbit regional. Per tant, ens obliguen a per horari, no podríem fer freqüència, si tinguéssim demanda tampoc podríem operar per freqüència, que és, jo crec que l'operació més plàcida, no exempta de reptes, però nosaltres el repte el tenim en l'ordenació de les circulacions, de les rotacions del material, dels manteniments, de que els nostres trens s'han d'anar a mantenir segurament a 180 quilòmetres d'on comencen a treballar en l'obertura del dia. Tot això té un repte operacional interessant que us convido a investigar, a formar-vos i a través del màster del grau acabar amb una de les nostres empreses, preferentment la meva, que és superdivertida i té un munt de reptes encara pendents. Operem de moment en ample ibèric i pròximament en ample internacional ibèric quan es faci la migració d'ample del corredor de la línia de Tortosa. Per tant, a diferència dels meus companys, operem en una infraestructura que no és nostra i amb uns companys de viatge que no necessàriament són els que hauríem escollit. Ens agradaria probablement tenir la via més per nosaltres i segurament més governança sobre la política d'infraestructures, però ens hem d'adaptar, com si fóssim el bus urbà quan el tallen al carrer per la festa major. Això ens passa cada 2 per 3. Aleshores, perquè veieu una mica, aquests són els esdeveniments canviants en un any, que tenim prop de 200 esdeveniments canviants entre canvis de servei, obres, perquè estem en el rècord històric d'obres sobre el servei de Rodalies de Catalunya. De fet, mai ha hagut tanta inversió i la majoria, per què no dir-ho, són per millorar el servei. Altres, per millorar altres coses d'altres ferrocarrils que no ens competen. Bé, la presentació ja estaria. Això són els nostres trens, que els podeu veure aquí a Vilanova, tots, de fet, i aquí són els elements amb els que planifiquem, que són les famoses malles que tinc el plaer d'explicar en el màster i que a la gent li encanta. Dit això, que a part de la planificació tenim reptes, necessitats en tallers, en operadors comercials, un minutet, 3 preguntes, per favor, al gran públic que avui ens acompanya. Si podíeu aixecar la mà a les persones que us agrada el ferrocarril de tota la vida. De tota la vida. Bueno, no és imprescindible, estem veient menys d'un 30% més o menys. No és imprescindible per treballar a Renfe. Molta gent s'ha enganxat després d'entrar a treballar amb nosaltres i ara són entusiastes com els friquis que som de tota la vida. A qui us agrada els reptes? Perquè estem en un repte amb això de Rodalies. És a dir, en aquesta vida a vegades hi ha gent que ha nascut per recolectar les fruites que van sortint pels arbres i altres han vingut a plantar llavors. Ens interessa també gent que planti, no només que reculli i s'emporti els fruits, perquè necessitem reflotar un tema bastant complex. A veure si aquesta pregunta té més consens. A qui li agrada cobrar bé? A fi de mes. Que pocs. Bueno, qualsevol de les 3 preguntes serviria per convidar-vos a entrar en el portal de Renfe, empleo.renfe.es. Rodalies, com us he dit, està immers en aquest canvi generacional. Sou els estudiants d'avui, els que sereu els nostres operadors, maquinistes, enginyers, enginyeres, tècnics. Us necessitem per aquest futur millor que s'està planificant i per continuar-lo fent-lo créixer. Teniu una empresa que és Renfe, que és vostra, és una empresa pública, és una empresa amb projecció internacional que està a diversos països com a operador també. També hi ha una àmplia possibilitat de reptes professionals en molts camps dins de la casa i com us he dit, amb una manera de guanyar-se la vida que està ben remunerada i sobretot si teniu ganes de plantar llavors i de reflotar aquest sistema, no només sereu benvinguts, sinó que tindreu un gran èxit a la companyia. Moltes gràcies.